La base del Club de Futbol Sala Casa Alcalà és l'única escola d'aquest esport del nostre municipi. Formen nens i nenes que vulguin aprendre a jugar al futbol sala. Enguany hi prenen part una quarantena d'infants repartits entre 3 equips. L'objectiu és intentar fer un futbol base fort per poder nodrir tant el segon com el primer equip. Tenim un problema, un hàndicap, que aquí al Prat la majoria de nens juguen a futbol base però a futbol 11. Hi ha manca de nens que juguin a futbol sala. És per això que intentem mantenir els equips d'un any per un altre per augmentar així el nostre futbol base i poder nodrir en un futur pròxim tant el primer com el segon equip. A base d'entrenament, formació i fonamental respecte al rival, els conjunts esperen completar una bona temporada. A nivell del juvenil és intentar mantenir-nos a la categoria. És la primera vegada que tenim un juvenil de primer any i intentem mantenir la categoria per a l'any vinent, donar el salt a la segona divisió, i al cadet intentarem buscar l'accés a primera divisió. I el prebenjamí és a nivell escolar, és formació. Volem continuar formant que el noi s'agradi al futbol base i aconseguir així que de mica en mica passin de prebenjamí, infantil, cadet, fins a arribar al primer equip. Tot amb l'objectiu de crear una base per al primer equip.